Busquem una posició que estiguem còmodes. És un exercici on deixarem que tot el cos es relaxi, les diferents parts del cos. Connectem amb la temperatura, la posició corporal. I connectem amb la respiració. Fem una respiració intensa, agafant aire, notant que agafem aire, intentant fer la inhalació llarga, retenint un momentet l'aire i deixem anar lentament. I també farem una petita pausa després d'exhalar. I anirem posant atenció a diferents grups de muscles del cos. Primer els tensarem i després els destensarem al compàs de la respiració, de manera que amb cada exhalació anirem destensant, deixant anar. Ja sabem que quan exhalem és un moment que convida a deixar anar, a relaxar, i això és el que farem. Posa l'atenció a la part del front i pots tensar el front mentre inspires, notant que estàs tensant aquesta part del cos. I lentament, a l'exhalar, deixes anar. Vas deixant anar, notant la relaxació del front. Ara, a l'inspirar, tenses tota la part de les celles. Mentre vas inspirant, aguantes un moment l'aire, fas una petita pausa retenint l'aire i deixes anar lentament, destenses, relaxes i exhales al mateix temps. Vas relaxant a mesura que vas exhalant. Pots notar la diferència. Ara també pots posar atenció als ulls i mentre inspires els tenses. És una sensació estranya, potser. I quan exhales, notes la relaxació dels ulls. Vas respirant, notant aquesta part més relaxada. Ara pots posar atenció a la llengua i la pots moure arronsar cap dins o posar-la cap dalt, com tu vulguis. A l'inspirar també la poses d'una manera que et generi que la nota es tensa, mentre vas agafant aire lentament pel nas. I lentament a l'exhalar la vas relaxant, la deixes anar. La notes en la seva posició de repòs, relaxada. Ara pots centrar l'atenció i posar atenció també a la part de les barres, a la mandíbula.
mentre vas inspirant. Lentament. Retens una mica l'aire, segueixes mantenint la tensió i prens consciència d'aquesta tensió que notes i lentament la vas deixant anar durant l'exhalació. I ara anirem a la part dels llavis. També pots tensar, arrugant els llavis, apretant, mentre vas agafant aire, inspirant lentament. I retens l'aire i lentament a l'exhalar vas destensant aquesta part. Posa atenció a tota la part del voltant dels llavis, les galtes, que estigui tot, que notis relaxació en tota aquesta part de la cara, tot el rostre. Ara anirem a la part de les mans. Pots tancar les mans, els dits de les mans, com si arroncessis la mà mentre vas inspirant. I quan exhales, deixes anar, notant com es relaxa, com vas deixant anar tota aquesta part d'una manera relaxada, deixant anar. I ara a l'inspirar, tenses tota la part dels braços, més amunt de la mà, tota la part dels braços. Notant com vas tensant a mesura que vas inspirant. Retens una mica l'aire i relaxes de nou amb l'exhalació. I pots notar distensió en aquesta part. Pots observar la diferència entre quan has tensat i ara que ho tens relaxat. Ara pots anar a la part de les espatlles i també a l'inspirar tenses, tenses, tenses. Retens l'aire i al deixar anar relaxes. Notes una sensació molt agradable quan deixes aquesta part totalment relaxada. Pots notar la diferència. Ara et convido a que tensis la part del clatell, aquesta part que també acostumem a posar-hi molta atenció, i ara ho faràs amb intenció a l'inspirar. La contraus, ben tensa. I a l'exhalar la deixes anar lentament, molt lentament.
Ara observa la part del pit i el que faràs és respirar d'una manera intensa, però per la part més superficial, a la part superior, notant que a l'inspirar puja tota la part del pit, s'expandeix. Retens l'aire i lentament deixes anar. I ho pots tornar a repetir. I ara faràs una respiració fins a la part de l'estómac, és a dir, contraus com si t'anessin a donar un cop de puny a l'estómac. Tenses, retens l'aire i lentament tornes a deixar tot l'aire, relaxant aquesta part molt lentament, notant la diferència entre la tensió i la destensió. Notant la diferència entre la tensió i la relaxació. I pots tornar a repetir. Primer tenses a l'inspirar. I observa a l'exhalar tota aquesta part, tot el voltant, com es relaxa totalment. No hi ha gens de tensió, vas respirant i notes que cada vegada que exhales és més gran la sensació de relaxació de tota aquesta part del cos. Ara tenses la part de les cuixes. A l'inspirar ho fas molt lent. Pots notar la tensió. Retens una mica l'aire i deixes anar lentament, relaxant, deixant anar, notant la diferència entre la tensió i la relaxació. Tornes a fer-ho, inhales lentament i tenses, retens l'aire, deixes anar. I ara vas a la part de les cames i també intenta tensar quan agafes aire. I a l'exhalar destenses totalment.
I ho tornes a repetir. I ara tenses la part dels peus, notant la tensió mentre vas agafant aire lentament. I tornes a repetir-ho. Inhales, tensant els peus, deixes anar notant com es destensen. Notant la relaxació. A tota aquesta part. I ara ves resseguint, vas respirant lentament, notant que l'aire entra de manera pausada i surt d'una manera pausada. És una respiració tranquil·la. I mentre vas respirant, fas un recorregut per tot el cos, des d'aquí on estaves ara, des dels peus, i vas notant diferents punts del cos. A mesura que vas pujant, observa si està relaxat, notes molta relaxació. I si encara hi ha algun petit punt on puguis notar alguna petita sensació de tensió, aprofita cada moment que exhales per deixar anar i vas notant les cames molt relaxades, les cuixes, part de les caderes, l'estómac, la part del pit, les espatlles, el clatell, els braços. Notes com molt pesat, molt relaxat. I tot el rostre, el front, els ulls, la boca. Totalment relaxat. És una sensació molt agradable. I ara, amb aquesta sensació de relaxació, et convido a que busquis una imatge d'algun moment que hagis viscut, on t'hagis sentit també amb molta relaxació, molta calma. Pot ser un lloc a l'aire lliure, pot ser un lloc a dins de casa teva. Busca aquesta imatge i observa tot el que veus, tot el que escoltes, com si ara mateix estessis en aquest moment. Per la teva ment això és real, el que ara estàs imaginant. És una sensació de pau, de tranquil·litat, de calma.
I te n'adones que la teva respiració és molt tranquil·la i senzillament és un moment en el que gaudeixes del moment present, de la calma, de la relaxació, totalment. És una sensació molt agradable i senzillament en qualsevol moment que vulguis tornar-la a sentir, senzillament pots tornar en aquest lloc, visualitzant aquesta situació que estàs visualitzant ara, notant aquesta sensació de calma, de serenor, de relaxació a tot el teu cos, totalment deixat anar. I ara lentament et convidaré a que tornis d'aquest espai on estaves, que lentament puguis tornar aquí a l'espai on estàs fent aquest exercici de relaxació. Poses atenció a les cames, pots moure una mica els dits dels peus, amb respecte, amb amabilitat, amb suavitat. Mous una mica la part de les mans, els dits, les espatlles. El cap, molt lentament. I a poc et aniràs preparant per anar obrint els ulls. Jo aniré comptant fins a 5 i mentrestant vas respirant, posant atenció a la sensació de calma, de benestar, de relaxació que pots sentir en aquest moment. Notant com qualsevol part del cos que pugui estar tensa també la podem viure d'una manera totalment relaxada, com tens ara. 1, 2, 3, 4 i 5.